Tot comença així, amb un tabal i una dolçaina, amb els ritmes i sons del folklore valencià, una muixeranga, uns tornejants, un bolero. Al compàs de la tradició, a poc es crearen noves bases i s'encetar la revolució. Tota una generació de músics es va alçar junt a la democràcia per a lluitar contra les repressions patides durant la dictadura, amb la llengua i la cultura valenciana com a consigna. S'obriren horitzons amb grups com El Tall, Obrint Pas, La Gossa Sorda, Espencat, Auxili i So. Però la història no acaba ahí. Aquests grups obriren el camí per a que tot aquell que decidira cantar en la nostra llengua ho fera. I ara la música en valencià és tot un fenomen reconegut i imparable. Per conèixer el passat, el present i el futur de la música en valencià, parlem amb un dels seus màxims referents, el cantant Xavi Sarrià. Porta 2 dècades dalt dels escenaris. Com a vocalista d'Obrint Pas fins a 2014, la vida és tancar els ulls, tornar a riure, cridar al vent, sentir-nos lliures. I des de 2017 en solitari, junt al Cor de la Fera. Som la gent que no es rendeix, fràgils, humils, supervivents. Xavi Sarrià ha esdevingut un artista de caràcter internacional, arribant a països com el Japó o Corea i demostrant que la música i la llengua no tenen fronteres. Vam viure una època complicada, no?, quan va començar amb el grup, en què no hi havia quasi música en valencià, en què no s'escoltava, hi havia molta censura per part de les institucions, no es traien els mitjans, etc. I vam aconseguir tirar endavant gràcies a tota una xarxa de gent que ho va fer possible, d'associacions, de col·lectius, d'assemblees, que ens muntaven concerts, que vam construir aquesta xarxa de resistència, no? Com és la teva vida en solitari després d'Obrint Pas? Bé, després del grup, la veritat és que vaig estar 2 anys sense fer res i ara, fa 2 anys vaig començar a fer les meves cançons, em va tornar a vindre ganes de tornar a tocar, de tornar a gravar les cançons així a l'ordenador i a poc va anar sorgint aquest projecte que és el projecte en solitari, no? Va anar sorgint el disc que seria Amb les plans entre les dents i no estava molt pensat, però va anar eixint les cançons, després van proposar-nos de fer una banda, després fer els concerts, a poc vam anar articulant tot el nou projecte que després ha sigut Xavi Sarrià i el Cor de la Fera, no? L'Esperança entre les dents és un disc amb lletres més profundes. Ha suposat per a tu un exercici de composició més personal? Igual al ser un disc que l'he fet sense pensar en el grup, diguem, és a dir, perquè quan feia lletres per al grup, al final també parles més en col·lectiu, no? I aquestes lletres igual són més personals perquè era com el meu projecte, no? I això m'ha donat, m'ha facilitat, diguem, de parlar coses més meues, més íntimes o coses que no sé, la manera d'escriure també, doncs això, que fa una veu més pròpia, no? Més meua, no? Xavi Sarrià renaix amb un nou projecte que el situa com a gran hite de la nostra cultura i es retroba als escenaris, obrint pas a nous creadors. I ara que t'has adonat que el temps no para, acosta't a cantar. Ells són Nius de Nit. Nascuts al Gemesí a 2007, començaren als 16 anys sent una colla d'amics que versionaven cançons. Jajatai és el primer disc de Nius de Nit i suposa tot un cant a l'optimisme i la protecció de la llengua i les arrels. No obstant això, no es priven de criticar el tancament de Canal 9 i el buit que va deixar la radiotelevisió valenciana en la seva ciutadania. Any rere any s'han esforçat per entrar dins el panorama musical valencià i a dia d'avui ocupen els cartells més sol·licitats, com el 9 d'octubre al Cira o el Festival. I ara el Miquel fa una escapada junt als seus nets per ensenyar
ensenyar-los que no som res més que una gota d'aigua en un mar immens. Noteu que cada vegada vos coneix més gent? A veure, jo crec que sí, perquè hi ha moltes vegades que a lo millor estàs, jo què sé, xerrant amb algú i dius tu toques en el grupet este, no sé què, estàs escoltant-los i tal, i està guai. Jo crec que també la repercussió que té aparèixer en cartells importants, tot això t'obre un ventall de possibilitats, de gent, d'organització, de concerts. Poquet a poquet te van donant cert renom i te vas donant a conèixer. Una de les coses que crec que més notem, no, és que la gent quan ve als concerts se sap les cançons, les canta. I és una experiència molt bona i molt bonica perquè quan saps cantar, jo què sé, l'ololó del tant de temps o l'estribillo del tant de temps o, no sé, o jajatai, la veritat és que és una experiència molt guai i això sí que ho notes, no? Al principi, quan anaves a tocar i tocaves per a que la gent ho passarà bé i tal, ara que comences a tocar i la gent canta amb tu les cançons. Aleshores, jo crec que és aquest procés, no?, d'anar poquet a poquet veient com la gent va fent seues les cançons. Teniu una música molt optimista i que sobreïx entre un ska bastant polititzat. És un punt a favor per a que la gent s'identifiqui amb vosaltres? Bueno, jo crec que cadascú escolleix el camí que vol escollir, no?, per a dir les seves coses. És important dir les coses, i jo crec que siga polític o no polític, és important dir les coses que pensem que no ens agraden i que no estan bé. Crec que amb la cultura i amb la música es pot fer molta força davant de les coses que no estem d'acord. I crec que el fet característic de Neus de Nit, o una de les nostres característiques principals, és els cants a l'alegria, a l'optimisme, a l'energia, a la festa, que intentem transmetre en les nostres cançons. I crec que és superimportant en els temps que estem passant, no sols ara per el tema del coronavirus i demés, sinó per la situació actual de la societat. Crec que és important que fem aquesta reflexió, aquest punt d'inflexió i que sapiguem trobar les coses, aquesta alegria, aquest positivisme en les coses que fem en el dia a dia. Sens dubte, Neus de Nit és un grup que ho dona tot a l'escenari. Volen fer ballar i passar-ho molt bé. Ells són Tenda, el grup de rock en valencià que triomfa entre les noves generacions. Tenen 19 anys i les coses molt clares. Volen fer música sense pressa i al seu estil. Prenent com a referència grans artistes anglosaxons com The Beatles, Red Hot Chili Peppers o Arctic Monkeys, a Tenda ja li van fer falta espais més grans per a no superar l'aforament als seus concerts. Des de fa uns anys que es reuneixen per assajar i fer música, però si busquem l'origen de Tenda, es remunta al Festivern de 2016. Conta'm tu, Guillem, conta'm tu. A veure, arrel de que Martín i jo arribàrem al Festivern i a Claudi pràcticament ni el coneixíem, a Baris sí, i se'ns va trencar la tenda i aleshores estàvem la primera nit del Festivern allí un poc que no sabíem on anàvem a acabar. I al llarg del dia anàrem coneguent-se en Claudi i tal, i ho passarem genial, i al final acabarem tots dormint a la tenda de Claudi, junt al seu cosí, que mai apareix, però sempre va estar ahí. I això, i al dia següent vam decidir tot el tema del grup i tal, i lo típic, estàs en el Festivern, en el campament, i com se diguen? Tio, tenda, i jau. I diguen, va, ja ho canviarem. I així no s'ha quedat. Seu distingit i heu fet rock en valencià. Quin paper trobeu que jugueu dins de la indústria? Doncs igual que deies que parlem en la nostra llengua, fem la nostra música en la nostra... O sigui, és simplement això, és... Per què no... Gràcies a aquest ska que s'ha fet des de fa moltes dècades, ara nosaltres podem cantar normalment en el que ens dona la gana i en l'estil que ens dona la gana. I ja està. Sempre ho hem pensat així, de dir, anem a normalitzar el valencià dins de que nosaltres agafem unes referències que segurament no tenen res a veure en la música en valencià com se té entesa actualment i fem això, ja està.
Claro, al final és fer la música que vulguis fer i el que te naixca fer en la teua llengua i ja està. No n'hi ha altra cosa. Quan tragam el que tragam i quan passe, haurem tret el millor de nosaltres en cada moment del procés de creació i per tant jo crec que serà algo de lo que estarem molt orgullosos. Tenen tota la vida per davant i fan per gaudir-la, mentre escriuen aquests temes que conten la manera amb la que veuen i anomenen el món. I seran ells els que escriguen les pròximes línies de la història de la música en valencià. Hey, babe, I'm just going on. Hey, babe, I'm just going on.